Benvinguda, Blanca. ¿Qué? ¿Qué te sembla el kit de mi caldo? Pues necesario, porque vamos a entrar a una cocina. Exactamente. Así que yo necesito que me cuentes cómo hacéis ese productazo, porque claro, yo te lo pido, me llega a mi casa, te pido mucho, pero ahora necesito saber qué magia haces ahí dentro. O sigui, tu el que vols saber és què fem perquè tu t'arribi a casa teva els sobrets de pols de mi caldo. Y por favor, ¿por qué me sabe al caldo de mi abuela de Menorca? O sea, que eso es lo que a mí me dijo, tienes que comprar, más. T'explico un poquet com van començar, que va ser a casa nostra, en Joan, que ell ve del món de l'alimentació i d'un molt d'anys fent feina amb això. Bueno, doncs, com sorgeixen moltes vegades les coses, de converses, de tal, els caldos líquids, el bon producte que hi ha a Menorca, el que s'ha fet a fora, el que no. Entonces, també va veure que el tema en líquid, que ja n'hi ha i estan bons, tenia diversos problemes, sobretot per l'hora de l'elaboració, de la conservació, etc. I el que hi havia en pols, que et durava 9 mesos, que t'ocupava poc espai, dua de tot menys aliment. I llavors va tenir la gran frase, es poden fer les coses d'una altra manera. Una buena idea, un I+D, un buen producto y muchísimo trabajo. I muchísimo trabajo, però és el que ens toca i amb tota la il·lusió. Y yo necesito entrar en esa cocina y ver, por favor, un poquito de qué es lo que estáis haciendo. Vinga.